Ahir, diumenge 5 de setembre, es va celebrar la Lloret Estiu Market. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Una trentena de botigues situades a diferents carrers del centre del poble van fer gaudir tothom que passejava de la 34a edició de la botiga al carrer. Estem contents perquè després de tants mesos sense poder fer cap activitat al carrer, tot i que l'hem fet amb restriccions i amb moltes mesures, creiem que és una oportunitat per a poc anar recuperant la normalitat. L'objectiu de la botiga al carrer és donar una empenta als comerciants, que van tenir l'oportunitat de vendre a preus rebaixats l'estoc de la temporada i presentar també els articles de la propera. Nosaltres venem no únicament el shopping, les compres, sinó que també venem la restauració, venem també el fet que hi hagi platja, venem també el fet que hi hagi museus, el fet que la gent pugui passar un dia a Lloret on a més pot comprar. Aquesta és definitivament la nostra intenció, que trobi un ambient comercial, però si a més està en un dia que és molt agradable per a ell, doncs compren molta més facilitat. La Lloret Estiu Market és un esdeveniment que tant entre els comerciants com els habitants del poble es valora positivament. És una manera de sortir, de fer ambient, de veure gent i de donar-nos a conèixer. I en aquest moment doncs, és molt important haver pogut tornar a poder fer-ho. A més, el dia va anar acompanyat de diferents activitats. Els que passaven van poder escoltar música en viu i els més petits van gaudir de jocs tota la tarda a la plaça de l'Església. Fitel Network neix a Lloret de Mar el 2012 per estar al teu servei, amb un equip especialitzat i preparat per desafiar els reptes actuals i de futur. És per això que posem al teu abast una àmplia distribució de fibra òptica a tot Lloret de Mar i una oferta molt competitiva de telefonia mòbil, telefonia fixa i televisió. El nostre servei és immediat, fiable i proper. A Fitel Network retallem distàncies i acostem persones. Fitel Network. Sempre a prop teu.